Nosaltres som l'Ada López i la Núria Casadevall. En aquest món coneixem les llengües catalanes, anglès, francès, italià, rus, grec... Però n'hi ha un altre que és el llenguatge del cos. Doncs sí. Avui dedicarem aquest vídeo a parlar sobre el llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal a vegades ens pot donar avantatges, però també desavantatges. Tia, l'altre dia vaig anar al centre comercial de Barcelona i hi havia un tio tan guapo amb el cabell marró, buah! Tia, m'estàs escoltant? Què? Sí, sí. És un rotllo això de tenir desavantatges. Els ulls també són molt trenes. You betrayed me. És que n'estem fartes que el nostre cos ens traicioni. I amb les mans, què fem? Buà, tia, saps què? L'altre dia vaig anar al Mercadona, em vaig trobar a la nostra extutora, la Montse, vaig flipar... Ada, Ada, para de moure't les mans com mareges. Vale, vale, perdó. És que no les podem deixar quietes? No les podem moure tot el rato? Què fem? Hem d'aprendre a controlar bé el nostre cos, ja que si no, la podem pifiar. Ara ja tindrem més en compte els nostres ulls, les nostres mans, els gestos que fem amb el nostre cos. Esperem que vosaltres també hagueu après a com controlar el cos.